Us imagineu que al vostre col·legi hi haguera fantasmes? I us imagineu que aquests fantasmes foren antics professors del centre? Què us semblaria veure-us implicats en un robatori perquè aquests fantasmes us estigueren utilitzant? Què us pareixeria si de cop i volta la professora més dura de tot l'institut estiguera dient-vos les respostes en un examen? I no heu tingut mai la sensació que hi ha algú a la vostra esquena llegint per darrere els muscles mentre esteu capficats vosaltres en la lectura? Doncs a Làcrima Coeli estan ocorrent coses molt estranyes. Des de fa vora 3 segles que els fantasmes hi fan i desfan com els ve de gust. Un pare celestí contínuament acompanyat del fantasma del dit que li amputaren. Una Ofèlia que prefereix la companyia de la poesia a la del descans etern. Uns professors que es mouen en una realitat molt irreal. Uns alumnes que jugant es veuen involucrats en un robatori de la relíquia. I tot això amanit amb una gran dosi d'humor surrealista. Un centre d'estudis on pot passar de tot excepte avorrir-se.